Paiporta ha celebrat la segon gala del comerç. A l'acte s'entregaren els premis del concurs d'ornamentació nadalenca d'aparadors. Enguany, i per fer front a la crisi, s'han repartit 2.000 euros en 9 premis. Els regidors de l'Ajuntament foren els encarregats de donar els xecs als comerciants que amb el seu treball han aconseguit que Paiporta tinga una imatge més nadalenca. El tercer premi, dotat amb 300 euros, ha sigut per a fruites i verdures, ubicat al mercat de Paiporta. El segon, de 400 euros, ha anat a parar a la ferreteria del poble. I el primer, a la floristeria Pilar Tarazona. En 500 euros, a floristeria Pilar Tarazona. La propietària va rebre 500 euros de mans de la presidenta de l'Associació de Comerç Local, Pepa Ferrandis, i del regidor de Comerç, Pepe Ribes. El Nadal i el comerç es deixen les imatges més originals i més tendres de l'any. Enhorabona a tots els participants, perquè en temps de crisi la creativitat també té premi. Looking to your heart.